La primera línia de ferrocarril que va funcionar al nostre país va ser la Barcelona-Mataró, que va arribar el primer tren el 28 d'octubre de 1848. Havien passat 11 anys des de que el primer tren circulés al territori espanyol, un territori que en aquell moment, el 1837, estava format també per Cuba, per Filipines, i a Cuba va funcionar el primer tren. Un tren que feia el recorregut Guinness-l'Havana per treure, bàsicament, era un sistema de transport que ajudava a treure el sucre, el transport de sucre, fins al port de l'Havana. Això va ser l'any 1837. Llavors, allà hi havia burgesos, industrials catalans, emprenedors, que van veure amb aquest mitjà de transport el futur de l'economia de Catalunya. Un d'aquests va ser en Miquel Biada, que veient l'èxit que havia tingut el ferrocarril de Guinness a l'Havana, va voler portar-ho fins al seu poble, fins a Mataró. Nosaltres pensem que no només buscaven el benefici econòmic directe que els hi comportava que les mercaderies arribessin abans i reduir costos de transport, sinó que també buscaven el progrés general del país. La industrialització i tot el que comportava necessitava modernitzar el transport. Fins a aquell moment, les diligències i els carros, el transport animal o de sang, perquè es portava amb burros i amb cavalls, eren el sistema que tenien per moure's, i era un sistema molt lent, que no podia arrossegar ni moltes mercaderies ni persones, és a dir, que tenia una limitació amb el nombre de tonelades que es podien transportar. El Maresme es considera una de les zones d'Espanya més ben informades, i una de les coses principals ha sigut el ferrocarril. Ens venia el diari molt més ràpidament, ens venien les notícies que venien del port més ràpidament. Hi havia una part important de la població i de les autoritats que dubtaven d'aquest projecte. Però ja dic que aquest grup va anar a Anglaterra, va aconseguir els materials, van aconseguir tirar endavant la construcció de la línia, i van portar inclús els maquinistes i els fogoners i tots els treballadors que farien la línia. És a dir, que els primers treballadors de la línia Barcelona-Mataró, dels trens, eren anglesos, perquè eren els que sabien com funcionaven els trens. Les persones que vivien a la línia de Mataró, a Masnou, a Premià, doncs veiem que eren persones d'un altre país i que en general, o hi havia molts que es deien Tom, no? Que devia ser una cosa tan normal com dir-se Montse o Jordi aquí. I llavors els van batejar, o se'ls deia popularment, els Toms. Tots eren els Toms. Toms era la manera de parlar dels maquinistes del ferrocarril. La inauguració del primer tren, el 28 d'octubre, per les cròniques que tenim, es veu que va ser impressionant, perquè, clar, hem de pensar que el ferrocarril atrau a tot tipus de públics perquè té alguna cosa d'espectacular. Era com una mena d'animal de foc. Hem de recordar que treia foc per una de les seves bandes i fum. Llavors la gent es quedava bocabadada veient aquell espectacle. Si a part d'aquest espectacle, aquesta mena d'animal de ferro era capaç d'anar entre Barcelona i Mataró en 40 minuts, doncs era una cosa impensable. Era una transformació del món el que estàvem vivint, que va fer això, que
que hi hagués molta expectació. Es va juntar moltíssima gent a Barcelona i a Mataró. Encara durant bastant temps va haver-hi moltes persones que tenien por i va haver-hi tot tipus de llegendes negres envers el tren. Per exemple, va haver-hi una vaga d'unes dones, unes obreres de la Barceloneta, en contra del ferrocarril, que van voler cremar l'estació de Sant Carles, que va ser la primera que estava a la Barceloneta, perquè deien que una de les coses és que per engrassar a les rodes no es podien utilitzar un greix normal, sinó que s'utilitzava greix de criatures. Es van dir tot tipus de barbaritats, perquè també hi havia interessos, no d'aquestes senyores obreres que segur que tenien molta por, sinó de tota la gent que va perdre els seus treballs, els Mossos, la gent que portava els carros, és a dir, que hi havia tot un munt de diligències que va veure que el seu món perillava. El transport de materials per la indústria, el carbó pel gas, el cotó, les bales de cotó per les fàbriques, que ja no calia anar amb un carro o amb un camió que queda molt limitat a buscar-ho al port de Barcelona. Es venia directament al tren i amb el camió i el carro ho anaven a buscar a la descàrrega. La descàrrega, allà arribaven els vagons i a l'època del clavell o de la patata, el poder embarcar la patata o el clavell directament al tren i portar al seu destí. Els primers vehicles eren vehicles com ara aquest, que és una rèplica exacta dels cotxes que van fer Barcelona-Mataró. Ara estem en un cotxe de primera classe, hi havia de primera, de segona i de tercera classe. I si ens fixem, eren pràcticament una còpia o estaven inspirats amb les diligències, que és el que es coneixia en aquell moment. Jo recordo el 1948, que jo era petit, el tren del centenari, la celebració del centenari, tota la gent a l'estació i veure passar el tren aquell centenari de color verd que ens va impactar molt. El país es trobava en plena postguerra, amb una postguerra dictatorial molt dura, i va haver-hi persones que van anar a l'estació vestits amb les robes o la manera de fer dels catalans del segle XIX, i sense dir-ho el que volien era reivindicar una nacionalitat i una manera de fer. També va ser espectacular el que es va fer amb motiu del centenari, i de fet la Maquinista Terrestre i Marítima, que va ser l'empresa qui va construir aquesta rèplica que es troba al Museu del Ferrocarril de Vilanova i la Geltrú. Del Renfe recordo jo, a títol personal, el meu oncle, que era el guarda-agulles, que m'anava a l'estació, que quan jo treballava a Barcelona, quan sortia de casa, a vegades no vestit del tot, abans de pitar el factor mirava si arribava jo perquè tinguessi temps d'agafar el tren i acabava de vestir el tren, i coses d'aquestes anècdotes entranyables d'una gent, d'uns treballadors de la Renfe que vivien a l'estació i formaven part del poble. I nosaltres no érem usuaris, sinó que eren amics que agafaven un bitllet per anar a Barcelona. I això també marcava molt, perquè ens coneixíem tots. El ferrocarril s'ha vist que era un sistema que ha democratitzat el transport. Al fons veiem l'estació, que també té d'anar a terra. En tenen de fer una altra a darrere, però més cap a la banda de Marc. Teníem una o dues estacions importants, com les de Mataró, com podem veure la de Montgat, estacions fetes a la seva època, amb materials nobles, fets amb tendències modernistes. Aquesta pel·lícula també està feta el dia 5 de maig de l'any 1968, tota exclusivament a l'estació nova i vella. Al final de la carretera de Premià de Dalt també l'enxamplen. La casa de l'Hostal Nou diu que va tota a terra, i a l'altra banda una mica de terreny del gas. Aviat diu que la tenen de tirar a terra, aquesta estació.
Els trens ja circulen per les vies noves. Veiem que també hi han fet una mica d'espigó al costat de les vies noves per assegurar una mica com hi hagi temporal. Ja veurem si aguantarà. Ojalà tinguem sort. També recordo una cosa d'aquesta estació, una brana de ferro, que em sembla que amb alguna fotografia l'he vist, que hi havia acabada l'estació anant cap a Mataró, que són les antigues branes de ferro que van pretendre posar als anys 30 i que va haver-hi un grup de gent que va manifestar-se en contra de la Renfe perquè no els hi posessin cap valla que els separessin de Mart. O sigui, va haver una campanya Salvem el nostre pas a Mart. Les rajoles de l'estació de Premià havien sigut fetes a França, estaven dins l'Art Nouveau. Tot això es va carregar per no sabem per quin cerebrito de la Renfe, perquè són cerebritos d'aquesta gent que no coneixen i que veuen les coses a distància i tenen la capacitat de carregar-se-les. Clar, com és lògic, el meu oncle vivia a l'estació, em va recollir un parell o 3 rajoles per la meva col·lecció de rajoles i vaig estar una estona. Al cap d'aquesta estona vaig girar el cul i me'n vaig anar. Vaig anar emprenyat, sincerament. Vaig anar i vaig dir, aquest poble, ni l'Ajuntament ni ningú ha fet cap campanya, no ha fet res per salvar aquesta estació. El que faran, estic segur que serà una merda. Ho vaig dir no sé amb qui. I em sembla que vaig ser profeta. A darrere se'n va fer una que va durar poc. Es va desmoronar. Jo crec que és una estació que van saltar les rajoles, va ser tan efímer que considero que és un homenatge amb aquella als mals constructors de l'època. L'actual és un altre problema. Suposo que va fer un plan un senyor de terra endins que no havia vist mai el mar, o si ho havia vist, ho havia somiat, i el va fer sota el nivell del mar, i és clar, això al centre d'Espanya no hagués passat res, però aquí al costat del mar s'inunda com plou. Sempre hi ha algú que dir que hi valia la pena posar-hi peixos. Vol dir la prepotència de la Renfe, incapacitada d'estudiar sobre el terreny i de fer treball de camp abans de fer una cosa. O sigui, s'han anat carregant per les estacions, no són capaços d'obrir la Paradera o el que li vulguis dir, ara no em surt el nom bé, de Premià. Actualment el pas a Mart també ha canviat, circulen més trens i és un perill, però la Renfe està ocupant, en aquest moment jo contemplo el Mart, i em sembla que ho va dir Martí Rosselló una vegada, a través d'una xarxa que és la valla de la Renfe. I ho sento, no sé quina solució hi ha, perquè suposo que és molt difícil. Es parla de la línia passar-la dalt, passar-la baix, fer la soterrània, que crec que no tenim diners per fer-ho. Aquest trosset de pel·lícula me'l va fer un company que anava amb mi, que treballa amb mi, que es diu Francisco. El veurem seguidament. És un record de l'estació vella que tindrem. Aquí el veiem, el meu company. Treballa amb mi, aquest noi. Quan treballava a Barcelona, que quan arribàvem a Poble Nou, dèiem, hem arribat a Villa Paredes. Allà ens paràvem, vèiem les parets de les fàbriques, i allà esperaven 10 minuts, un quart, fins que els senyors de la Renfe donaven entrada a l'estació de França, al tren. I també recordo quan les riuades del Besòs, que es van emportar mig al pont, vam arribar amb el tren i ens van dir els que s'atreveixin a quedar-se al tren, que s'hi quedin, els altres que atrevessin a peu, que els esperarà el tren a l'altra banda. Són actituds de la Renfe, potser molt divertides, els usuaris de cada dia les vam sofrir.